de Girona que intenten promoure la creativitat, la innovació, l'emprenedoria i no només això, sinó també el treball en equip, la competència oral, que puguin fer presentacions, la resolució de problemes i totes aquestes coses, penseu que són habilitats que aquests nens i nenes necessitaran en el futur per desenvolupar la seva tasca. I d'alguna manera, moltes vegades, des del sistema educatiu, plantegem problemes que només tenen una solució. A la Girobòtica el que intentem és plantejar un problema obert, un problema que tingui moltes solucions, que es pugui treballar des de diferents perspectives i que es pugui treballar des de l'aula. La Girobòtica, encara que us sembli, la Girobòtica no comença avui, sinó que la Girobòtica va començar fa unes quantes setmanes en les que aquests nens i nenes han anat treballant en els seus projectes. Avui és únicament el dia, la jornada, en què venen a la universitat i presenten els seus projectes per tenir el nostre reconeixement. Ells són els veritables protagonistes. Sabeu el que és la Girobòtica? Com esteu, nois? Bé? Bé, sí. Molt bé. A què heu vingut avui? Teniu algun projecte a presentar? Sí. Què fareu avui? El nostre grup farem un pulsera llapis. Un pulsera llapis. Molt bé. I heu estat treballant per presentar-lo avui? Sí, sí. I què, mola? De què va això? Expliqueu-m'ho, nois. Doncs va d'una pulsera que va enganxada amb una corda al llapis perquè no es perdin els llapis. I què? Voleu explicar-me alguna característica d'això? Què pot fer això? Per què serveix? Doncs... perquè no es perdi el llapis? Perquè no es perdin els llapis. I com que a la nostra escola sempre els llapis són col·lectius, sempre es perden els llapis Doncs per això, perquè no es perdin els llapis, no? Sí. Molt bé. Moltes gràcies, nanos. Esteu preparades perquè el gran dia? Sí. A què heu vingut aquí? A posar el nostre invent. Molt bé, i de què tracta el vostre invent? És que són de diferents grups, ella fa un altre invent, nosaltres dos fem una porta giratòria i nosaltres fem perquè no s'arrugui el material a les llibretes, les fitxes i per no fer soroll amb les safates. I què és això? Com es diu? El carrer bus. El carrer bus. I el vostre què és? És una porta giratòria per la nostra escola, perquè la nostra escola tots entren, no van en files i entres corrents i aquella porta que tenim té un ganxo que es tenca moltes vegades i no s'agrada. Hola, molt bon dia, nens. A què heu vingut? Bueno, has posat el projecte de Girobòtica. I què presentareu avui? Pues de l'escola que vigilem. Molt bé. I sou tots del mateix grup? Sí, sí. Vale. I de què tracta això que presentareu avui? D'un hivernacle solar que, o sigui, ens protegeix del fred i de la pluja, però que també no contamina la terra perquè té plaques solars.
I heu tingut alguna experiència muntant això, fent això, quan estàveu treballant per presentar-ho avui? Sí, abans érem de dues classes diferents, ara jo crec que som més més mig. I podeu portar més idees i tal? Sí. Vostè, què tal ha estat aquest dia per als petits que han vingut a fer això de la robòtica? Doncs és un dia genial, no? És un dia genial perquè aconsegueixes obrir les portes de la universitat a aquests joves estudiants, no? que estan fent embedats molt, molt joves i que ja des d'un principi te'n dones compte de l'interès que es desperta per ells, doncs el que és la tecnologia, el treball en equip, aquestes vocacions que després són tan importants a la vida. I la tecnologia és molt important pel país, eh? Si nosaltres volem un país avançat, hem d'aconseguir gent que s'interessi per la tecnologia i per aquestes vocacions, que després són... És el que realment després també demana molt el mercat i les empreses, no? I que és el que fa que el país sigui ric, que hi hagi un producte interior brut creixent, que faci que hi hagi més gent que treballi. Això és millor qualitat de vida, no? I per tant és bàsic. Penso que tot això ajuda, els nens no se'n donen compte ara el que estan fent, però amb el temps tot el que estan fent els ajudarà després a ser millors com a persones. Mireu això d'aquí. Això és ferro
ferro roent. Això d'aquí, això d'aquí és ferro. Ui, el director del Politécnic em parlarà. Aquí encara es veu una miqueta. Ara me porta molt diners al carro. Muchísimas gracias. Gracias.